a Oliva es celebra la 15a edició de la seva mostra gastronòmica amb l'arròs com a protagonista i amb els plats típics d'esta localitat també com a referents. Per exemple, avui dissabte 16 de setembre es celebra també, de manera paral·lela, la 9a edició del concurs de pebrera farcida d'oliva. Yeah, no, you ain't no psycho. You're not like the others, no. No changing behaviors. Not sure how to act around you. So colorful and bright, yeah. I wanna be a 9 to 5. You made me come alive, babe. I wanna be the time of your life. Come change my life just for a while. Let's go for a ride now. Outside the club, we come alive. Let's go for a ride now. I wanna get to know you. I don't wanna leave so soon. You and me forever. Or maybe just for tonight. Do you wanna get to know me? I will give it all to you. You and me forever. Don't care about nothing else. Making it happen, yeah. Cause you're a winner. Not gonna fall down. This ain't my final round. Hey, drinking any in the corner. I don't wanna be alone. Sitting looking like a loser, but I don't wanna lose ya. Come change my life just for a while. Let's go for a ride now. Outside the club, we come alive. Let's go for a ride now. I wanna get to know you. I don't wanna leave so soon. You and me forever, or maybe just for tonight. Do you wanna get to know me? I will give it all to you. You and me forever. El promotor d'esta 15a mostra gastronòmica i 9a edició del concurs de pebrera d'Oliva és el Departament de Turisme de l'Ajuntament d'Oliva i estem amb el seu regidor, regidor de Turisme i també de Platges, Salva Llopiscota. Hola, bona vesprada. Bona vesprada i gràcies per vindre a este gran event gastronòmic. És un event que fa bandera d'Oliva, no? I amb un dels seus plats bandera, com és el cas de la pebrera. Un plat típic de la nostra cuina, de la nostra cultura gastronòmica, de la nostra ciutat d'Oliva, i que estic molt content perquè, conforme haveu pogut veure, pues és un èxit de participació, n'hi ha rècord de participació en aquests 22 participants, i la gent, l'important és que el mercat municipal està ple, la gent, els locals d'alrededor, pues també agraeixen que donem aquest impuls a la nostra gastronomia i als seus alrededors perquè cada event que puguem fer des del Departament de Turisme, pues no sols els nostres visitants i turistes es beneficien, sinó també els nostres empresaris i veïns de la nostra ciutat. Esta mostra gastronòmica el que pretén és posar en valor este plat d'oliva i donar-lo a conèixer, perquè és una cosa molt, molt singular d'ací d'oliva, no? És molt nostre i és de veres que qui el prova, qui el tasta, tots volen repetir. Entonces, d'això es tracta la 15a mostra gastronòmica, que durant esta setmana diferents restaurants i bars de la nostra localitat fan la setmana també de l'arròs, que comencem avui en la pebrera farcida i el dimecres continuem en lo de la paella gegant, que és el Dia Mundial de la Paella. I esta pebrera farcida, tant nostra, els nostres veïns, així tenim autèntics mestres d'aquest art culinari en aquesta pebrera farcida, i estic segur que ja he pogut veure i comprovar, perquè s'han presentat, que la gent de fora, visitants, que no ho havien vist mai, que tenien ganes de provar-la, i els que ho han fet, pues, s'han anat tots contents i pregunten on poden adquirir aquest aliment per a poder emportar-se a les seves famílies o quan tornen de les seves visites a Oliva. Quin és el nivell de sorpresa que crea entre la gent forastera, entre els turistes o els que s'acosten simplement per curiositat a conèixer este plat típic com és la pebrera? És sorprenent gratament, al final, quan ja ho proven, però és de veres que és un aliment un poc estrany. Nosaltres, perquè de ben menuts, en les nostres cases, les nostres mares, els tios, sempre ho hem viscut de ben menuts. Però el que ve de fora, que no ha vist mai un aliment, clar, veure una pebrera repleta d'arròs en diferents fesols, tonyinya, pues és un poc estrany. Però la veritat que quan una vegada ho proven, pues se'n van molt contents. I també el color que dona
la veritat que és impressionant. Quan veus, jo estava veient aquest matí, quan hem vist el concurs, conforme la gent venia en aquestes presentacions, en aquestes pebreres ben preparades, ben exposades, i era impressionant. El mercat municipal avui està ple de color i és gràcies a aquesta pebrera farcida que han fet els nostres veïns i veïnes d'Oliva. Ja per últim, a Salva i a Piscota, com se li dona preparar la pebrera? Jo la veritat que me se dona molt bé provar-la. Millor menjar-la, no? Menjar-la, provar-la i dir què em pareix. Però tinc que ser realista i no sé fer-la. Sí que ma mare, de ben menuts en la meva família, sí que és un aliment que quan és la temporada pues, hem disfrutat d'ella i continuarem disfrutant. Salva Llopis, moltes gràcies i enhorabona. A vosaltres per vindre. Primera vegada en este concurs de pebrera farcida d'Oliva, és president del jurat, el mestre arrosser Juan Carlos Galvis. Hola, Juan Carlos, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Què tal l'experiència? Pues molt bé, a més molt enriquidora, perquè un arrosser no para mai d'ensenyar-se i no sap mai prou. Entonces, jo avui he vingut així i en vez de fer altres coses, el que ha fet ha sigut dependre molt de lo que són les batxoques farcides, perquè ja te dic, uno sap quatre coses, quatre nocions, jo alguna vegada les havia fet, però ara ja puc dir que ja sé tot el fonament que tenen i el per què de fer-les i la manera. Juan Carlos Galvis, és de la Ribera, de l'Alcúdia, però ací a Oliva tenim esta varietat de la pebrera. Jo no sé si no només a nivell professional, sinó també per curiositat, coneixies molt l'evolució d'este plat i la singularitat. Pues fa uns anys vaig tenir l'ocasió de bon gust d'haver pogut estar així fent un curs de cuina i una de les coses que volgueren que incloguera en el curs d'arrossos era les pebreres.
I què vaig fer? Me va tocar vindre uns dies abans i parlar amb diverses dones d'ací del poble, de les que les feien tota la vida, i que m'explicaren com les tenia que fer perquè no sabia per on pegar. I entonces consideré que és una cosa molt interessant. No les coneixia fins a aquest moment, i bueno, en aquelles nocions i les d'avui, ara ja tinc una idea molt més clara, i és una cosa que no devia de perdre's. Jo dono l'enhorabona perquè organitzen aquest tipus d'event, perquè és el que fa falta, que no deixem que les nostres reals i la nostra cultura gastronòmica és un patrimoni que no deguem de deixar que se perga. Hem de ser realistes. Cuinar la peverera farcida has de tindre un poquet de bona mà, no? Sí, sí, jo vaig estar 4 o 5 proves abans de vindre a poder-les fer perquè no les acertava. I sí, el que fa les pebreres perfectes és la repetició de la forma de fer-la i la pràctica. O sea, per això les dones majors són les que les dominen. Hem vist presentacions de cassoles de llautó, d'aixes roixetes per fora i blaves per dins, que són les de tota la vida, de les cuines econòmiques, en la seva tapaoreta, i resulta que aixes són les que millor acertades estan, perquè tota la vida estan fent-les ahí, entonces tenen ja la pràctica feta. Quin és el secret per a una bona pebrera farcida d'oliva? A veure, el secret diria que són un conjunt de detalls, no? N'hi ha que llegir bé els fesols, el garrofó té que ser de bona qualitat, la tollina també. N'hi ha que acertar el punt de dessalat de la tollina, perquè si te'n passes de dessalat per totalment el sabor i no li dona caràcter a l'arròs. Entonces, tens que acertar aquest punt. Gastar un bon arròs, unes bones pebreres, que siguin boniques, n'hi ha que triar-les, que siguin el més perfectes possibles, o sigui, si pot ser quadraetes, queden més boniques, que tinguin un doraet per al cul, perquè li doni segur vostè de socarraet, de cremaet, o sigui, n'hi ha una sèrie de detalls, i des de luego que no tisquen passaes ni que tisquen crues, claro, dius, això és un secret, doncs pues no és un secret, pràcticament és una tècnica, però és que és el que n'hi ha que fer. Juan Carlos Galvis va dirigir-se ara també a tots els presents en esta mostra gastronòmica, en esta jornada que celebrem avui ací a Oliva. Què és el que li agradaria que quedara de la xerrada que vas a fer? Bueno, jo vaig a basar la xerrada en una pequeña pincellada sobre el que és o ha sigut fins avui la evolució de l'arròs en la Comunitat Valenciana. Parle de lo que són les varietats d'arròs en el camp, i com han anat evolucionant per arribar a lo que són els arrossos que avui tinguem al nostre abast en qualsevol puesto, en qualsevol tenda, no? Perquè és una cosa molt curiosa que he pogut comprovar que la gent desconeix perquè no n'hi ha molta divulgació d'aquest tema, perquè no n'hi ha molt escrit, i ja siguen professionals o no, és un detall bonic. Jo crec que això agradarà, aquest tipus de xerrada, perquè llevarà molts mitos i obrirà moltes idees que potser la gent no sabia. Juan Carlos Galvis, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. We'll be right back.
paral·lelament al concurs de pebrera, avui dissabte també s'ha celebrat un taller júnior de la coca d'oliva, un taller organitzat per el mestre de les coques, ací a Oliva, propietari també de coqueries i president de AGACO, de l'Associació Gastronòmica d'Amics de les Coques d'Oliva. Ahí és Pepe Cotaina. Hola, Pepe, bona vesprada. Hola, bona vesprada, benvingut. Un èxit, no? Bueno, la veritat és que sí, ha sigut un èxit, el taller júnior de xiquets, hem tornat a recuperar, ja és la quarta edició que fem taller júnior de coques dins de la mostra gastronòmica de la ciutat d'Oliva, i la participació ha sigut molt bona, i després el més important és donar a conèixer els més menús de la població, els més menús de la casa, el tema de les coques. Què han de tindre les coques d'Oliva? Bueno, molt d'amor, la veritat, molta passió, no?, que és el que solen posar-hi, però ja si el revisa el tema dels ingredients, pues la coca típica de la Marchal d'Oliva i Pego, que és la gamba amb bleda, la d'Espencat, sempre la conem un poquet en capellà, ceba i pèsols en llonganissa blanca o en quaresma li posem un poquet de baecho, i la més que més se menja és la reducció de tomaca, la de pisto, que és una reducció de tomaca en un poquet de pebreta. Després les colorem quan disquen del forn un poquet d'ou o de tonyinha i ja està. I la de sang... i posem també, en quaresma sobretot, el sangatxo, la tonyina de sorra, la tonyina negra. En la gastronomia passa també com en altres àmbits, hi ha modes. En quin moment està ara mateix la coca? Pues la coca està ja despegat, perquè ens trobem que, com tu bé has dit, cada volta n'hi ha més coqueries en el que és l'àmbit de la Comunitat Valenciana, i el més important, no sols que n'hi ha més coqueries, sinó que la coca apareix més en l'alta gastronomia també, i sobretot en l'oferta gastronòmica de tots els restaurants. Cada volta està més present la coca, no? Com a entrant, com a plat principal, i això és el que és un poc la llavor que estem fent nosaltres en l'associació, en el concurs també que fem a nivell nacional. És difícil de preparar? No, la veritat és no és gens difícil, és passió, no? El meu és passió. És una massa enriquida en oli d'oliva i poc més. Després els ingredients, pues, el que tinguem més a mà, no? Més en tema agricultura i més en el tema de peix. Vull dir que així estem en una zona que tenim pràcticament de tot el que pots posar-li a la coca. O sigui, el secret està en la massa. Sempre, el secret sempre està en la massa, sempre, sempre. I a banda, una cosa molt important, la gastronomia, la coca és la gastronomia més autèntica, perquè reunís el millor de la panaderia i el millor de la cuina. I què tal l'alcaldessa i el regidor? Tenen futur? Molt bé, clar que tenen futur, sempre que promocionant el tema de... No, referís cuinant-les, preparant-les. Bueno, tenen que... Pues, es comença en algun moment de la vida, no? Sí, el futur està en més que res, més que en la cuina, en fer extensiu el tema de les coques com a producte nostre de la terra. Cadascú el seu, no? Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. Al meu costat tinc una alcaldessa orgullosa del seu poble i dels plats típics del seu poble. Alcaldessa Yolanda, com estàs? Hola, molt bé, molt bé. Molt contenta de veure a tota la gent, la gran participació i l'animat que avui tenim en el nostre mercat municipal. La pebrera farcida d'oliva és un plat del que val la pena presumir. Jo crec que sí, i a més jo recordo quan era una xiqueta, xocoteta, que veies a les dones com anaven al forn a coure les pebreres, i és algo que en el temps anà guanyant, no? I passa de generació a generació. Per tant, jo crec que podem estar orgullosos de les nostres pebreres farcides. No és un plat típic tampoc de cuinar, però si se complissin, diguem, un poc els requisits, és molt saborós. Sí, evidentment, jo crec que és algo típic que la gent ha de provar, perquè aquesta mescla, no?, de la pebrera amb l'arròs i sobretot pues, productes molt nostres, de la nostra terra, i és un plat pues, molt exquisit. A banda de la pebrera, en esta setmana gastronòmica pues, se parla també d'arròs i tenim la coca d'oliva, que avui així els xiquets estan fent este taller júnior per aprendre també a preparar este plat també típic d'ací. Sí, efectivament, jo crec que estem davant d'un aparador gastronòmic fantàstic que combina la coca, que és la coca de més divendres, tots sabem que és el menjar típic ací a la nostra ciutat, la coca, que més menuts avui han pogut participar en la boleta de farina ja preparada, la seva coqueta, en el recapte, o bé de tomaca o de ceba en pesolets, i després està el tema de la pebrera farcida i a més el tema de la paella, no? Entonces tenim un aparador gastronòmic fantàstic. I l'alcaldessa, què tal se li dona a cuinar?
Bueno, molt bé, jo tinc la sort que ma mare fa les pebreres fàcils molt bones, molt bones. Estem ahí ensenyant-nos perquè ella està molt activa en la cuina, però bueno, jo m'agrada molt la cuina. A vegades no tens el temps, perquè jo crec que la cuina necessites un poc de temps. Ese temps no el tinc, però bueno, entre casa i jo m'agrada molt. I sí, si tinc un huequet sempre faig una bona paelleta o una bona fideuà o una bona arròs al forn i també pebrera farcida. I si no, amb un euret podem així provar la pebrera farcida d'oliva. Avui serà quasi més fàcil que en l'euret emportar-nos-ho a casa fet. A més, aprofitar de les bones cuineres que tenim i donar-los les gràcies, sobretot a la gent que participa i que fa visible la nostra tradició, tradició gastronòmica. Alcaldessa, moltes gràcies i enhorabona. A vosaltres, com sempre. Atorgar el primer premi del novè concurs de pebrera farcida d'oliva d'acord amb els criteris de valoració puntuables que estableixen les bases reguladores del concurs a la cassola número 7, que correspon a Sergio Molo Zavall. Moltíssimes gràcies, no me l'esperava i no puc dir res, no tinc paraules. Per... Quin és el secret per a fer un bon arròs de pebrera? Posar-li molt d'amor a la cosa i posar-li molta il·lusió. No tinc de pressa en fer-lo perquè és un plat que costa molt de fer. Pues, tinc que estar almenys 2 hores que comença, més la part, fer tot el que tinguis que fer, trencat de fesols, preparant l'arròs, i acabant omplint les pebreres, que almenys 3 o 4 hores no te les lleva ningú. A mi ensenyant no m'ha ensenyat ningú. El que passa és que al faltar ma abuela, al faltar ma mare, pues, o me les faig jo o les tinc que comprar. Entonces vaig a començar a fer, fins arribar on hem arribat.